som la Rosa i l'Abel. Us presentem el quadern Lectoeixida 4. L'objectiu de Lectoeixida 4 és realitzar el pla lector a l'aula, treballar la lectura amb els seus exercicis en llengua valenciana per a quart de primària, sabent el grau d'assoliment de cada alumne. Als quaderns Lectoeixida, l'alumne treballa en paper de manera gradual. A més, el quadern Lectoeixida gaudeix d'un suport de recursos digitals per l'aula. I tindreu accés directe des del vostre ordinador. Cada docent té el seu entorn privat amb un codi individual. Ara us presentem les eines digitals d'aquest quadern. Accedim al llibre digital. Al primer recurs trobarem el quadern digitalitzat, així com el seu solucionari. El segon recurs és exclusiu per docents i estem parlant del quadre competencial i dels indicadors operatius. Ara fem un petit resum dels recursos. Per fer treballs d'aula, a la pissarra digital hi trobareu el quadern pàgina per pàgina digitalitzat, amb el seu corresponent solucionari. El segon recurs que hi ha és exclusiu per docents i estem parlant del quadre competencial. És una graella editable en PDF que està dintre del vostre entorn, però si voleu pot ser inclús imprimible. El segon recurs, també de la docència, és els indicadors operatius. Editorial Nadal és conscient que ens trobem davant d'un quadern de 48 pàgines, però tot i així hem volgut facilitar-vos a docència els indicadors operatius perquè pugueu avaluar a l'alumnat d'una manera més àgil i fàcil, unitat per unitat. Creiem que Lectoeixida és una excel·lent eina per treballar la comprensió lectora valenciana de manera individual, evolutiva, en paper i de manera grupal a la pissarra digital. Moltes gràcies. Gràcies.